Els homes que havien visitat Abraham es van aixecar i van dirigir la mirada cap a Sodoma. Abraham els acompanyava per acomiadar-los. El Senyor els deia: per què haig d'amagar a Abraham el que faré? Abraham s'ha de convertir en un poble gran i poderós, tant que tots els pobles de la terra es valdran del seu nom per a beneir-se. El clam que puja contra Sodoma i Gomorra és molt fort. És greu el seu pecat. I baixaré i veuré si les seves obres corresponen al clam que m'arriba. De debò que faràs desaparèixer tant el just com el culpable? Suposem que a la ciutat hi ha 50 justos. De debò que els faràs desaparèixer? Si trobava dintre de Sodoma 50 justos, per amor d'ells perdonaria tota la ciutat. Suposem que per arribar a 50 justos en faltessin 5. Per aquests 5, destruiries tota la ciutat? No la destruiria si hi trobava 45 justos. Suposem que només n'hi hagués 40. No ho faria per consideració aquests 40. Suposem que només n'hi hagués 30. No ho faria si n'hi trobava 30. I si només n'hi hagués 20? No la destruiria per consideració a aquests 20. Que el meu senyor no s'enfadi si insisteixo per darrera vegada. Suposem que només n'hi hagués 10. No la destruiria per consideració a aquests 10. Si us plau, senyors meus, feu-me l'honor de venir a casa de Lot, nebot d'Abraham, el vostre servent. Us rentareu els peus i podreu passar-hi la nit. Demà al matí continuareu el vostre camí. Lot, el clam que ha arribat davant el Senyor des d'aquest lloc és tan gran que ell ens ha enviat a destruir-lo. Corre, emporta't de casa la teva dona i les teves dues filles, si no voleu ser aniquilats amb la ciutat culpable. Fuig, Lot, si vols salvar la vida. No miris enrere ni t'aturis enlloc que series aniquilat.